El grup de defensa del Ter ha publicat les dades del mostreig anual de fonts d'Osona i el Lluçanès, un recull que permet analitzar la situació dels aqüífers de la comarca pel que fa a paràmetres de contaminació i qualitat de l'aigua. El més destacat d'aquest any és que una de cada tres fonts que el grup de defensa del Ter ha analitzat està seca. En total, el mostreig s'havia de fer a 166 fonts i no ha pogut completar-se per la situació de sequera a 51 de les fonts, que s'han trobat que no rajaven. Un cas paradigmàtic és la font grossa de Centelles, que és de les primeres que el grup va començar a analitzar ara fa 20 anys. Però vull dir, és una lluita que portem de fa molts anys, on hi ha alguna sentència ja que ens dona la raó, perquè és un pou que està molt a prop d'aquí, està just a sobre aquí de la font, i és molt evident que afecta, perquè quan hi ha hagut períodes de, no de sequera extrema, que ja no hi ha aigua per ningú, sinó que quan hi ha una sequera relativa, quan es bomba aigua per usos industrials, la font s'asseca. A la sequera s'hi suma l'ús de l'aigua mitjançant pous que empreses utilitzen per captar aigua per a altres usos. A tot això, una plataforma veïnal ha iniciat una recollida de firmes per salvar la font i que torni a brollar aigua. D'aquestes aigües que recull el pou, hi ha una cessió amb una empresa, hi ha una cessió d'un percentatge d'aigua que pot utilitzar. Tenim entès que aquesta empresa, doncs, utilitza menys del que se li ha concedit, però tot i així, alguna ha passat perquè aquesta font ara estigui seca. Llavors nosaltres, com a grup del poble que estem vetllant per les fonts, doncs hem demanat a l'Ajuntament que a veure si podria fer un estudi hidrogeològic dels aqüífers del municipi per veure com es comuniquen aquests aqüífers, com funcionen, la quantitat i la qualitat d'aigua que hi ha, per veure a veure què es pot fer. Aquestes fonts que no ragen i sempre havien rajat amb sequeres més intenses que aquesta que estem, que potser s'està acabant ja, per què passa això? Doncs passa, sospitem amb prou fonament, que moltes de les fonts aquestes que han deixat de rajar o que ragen molt menys del que rajaven, doncs s'hi han fet pous al voltant. N'hi ha algunes que just allà on arriba la font hi ha connectat un tubo negre colgat per terra que se'n va cap a alguna granja. Fora de la sequera, el mostreig de fonts que fa anualment el grup de defensa del Ter ha tornat a demostrar que la tendència de la contaminació continua empitjorant. La meitat de les fonts analitzades estan contaminades amb una mitjana de nitrats de 61 mil·lígrams per litre, mentre que l'Organització Mundial de la Salut posa el límit per la seguretat humana als 50 mil·lígrams per litre. Això significa que el 68% de les fonts estan contaminades i el 87% de les fonts superen aquest límit marcat per l'OMS. De la crisi climàtica, en què cada cop les precipitacions són més irregulars, amb aquest clima mediterrani que tenim, doncs, a part de tot el problema que portem anys denunciant des del GDT de contaminació de nitrats als aqüífers, ara s'hi ha de sumar, a més, el problema de la poca disponibilitat d'aigua que tenim, no? Si ens queda poca aigua i la poca aigua que tenim va per al consum d'aquesta gran indústria, és que al final ens quedarem sense aigua i la poca aigua que tindrem estarà contaminada. Aquest any el rècord de contaminació el marca la font de Gallisans, a Santa Cecília de Voltregà, amb 557,6 mil·lígrams de nitrats per litre d'aigua. Aquesta xifra suposa multiplicar per 11 el límit marcat per l'OMS. La segueixen la font del Raig de Torelló amb 284 mil·lígrams i la font Salada de Gorb amb 246 mil·lígrams i mig. La part baixa del Lluçanès, la meitat sud, no?